Bon vespre, avui som dos, estem molt enyorats, la nostra companya Esther no ha pogut venir perquè està fotuda. Esther, una abraçada molt forta des d'aquí i us fem un resumet ràpid d'alguns dels temes que hem parlat. Jo, dos temes, només un molt ràpid referent al mercat. Avui, per fi, hem tingut una bona notícia i per això us en parlo, perquè avui en ple hem aprovat la concessió a una nova parada, la número 7, i per tant és una bona notícia. Tenim una nova parada al Mercat de la Sínia, que després del degoteig de males notícies al qual estem acostumats, és una bona notícia i per això ens agrada explicar-vos-la. I l'altre tema també és un tema molt important, que és l'aprovació del Pla de Salut. És dotar-nos d'una eina que ens ajudi a millorar la salut dels veïns i les veïnes del nostre municipi i a combatre la malaltia des dels eixos de l'alimentació, de l'exercici, del medi ambient, etc. És una eina que és imprescindible, que no s'ha gestionat com ens hagués agradat perquè no hi ha hagut la participació ciutadana adequada. De fet, només han participat 57 persones a través de formularis online i perquè tampoc s'ha comptat massa amb les nostres propostes. Se'ns convida a un ball que no hi podem ballar perquè és amb uns calendaris que són inassumibles per tothom. Perquè us feu una idea, 5 minuts abans de començar el ple ens ha arribat l'última versió del Pla de Salut. Per tant, amb aquestes metodologies de funcionament a nosaltres realment ens costa molt participar-hi. Per tant, ens hem abstingut en una eina que creiem que és vital. I l'altra cosa a destacar d'aquest ple, que ha sigut molt ràpid però no menys interessant, és la moció que hem presentat nosaltres contra o a favor de l'escola pública en català, contra les retallades de noves línies a les escoles públiques del nostre municipi, en el sentit de no se'n retalla cap aquest any, però sí que es va variant en funció de l'escola d'una línia a dues línies. I això és una inseguretat que creiem que els professionals, els educadors i educadores no es mereixen, l'escola pública no es mereix, i nosaltres el que venim a defensar és que es programi a llarg plaç, que es programi amb responsabilitats i amb criteris i amb els objectius no de retallar línies, sinó de baixar ràtios i d'augmentar la qualitat de l'escola pública a casa nostra i en català. La moció ha sigut aprovada, per tant, creiem que la majoria de forces polítiques d'aquest municipi estan a favor d'aquesta feina i nosaltres també els hem emplaçat a mobilitzar, a conscienciar en defensa d'exercir drets i no de demanar privilegis.